Amb tu, Joel, n'havíem parlat moltes vegades que el sector de la tecnologia ha passat de ser una columna a la pàgina 27 dels mitjans en aquesta presa de possessió d'en Donald Trump. Tenia allà... O sigui, va fer fora els polítics i es va envoltar dels grans gurus del sector tecnològic. Els diners manen. I això, si és així, malauradament, ens pot agradar, no ens agradarà, però és així. En Toni ara deia això, no? Em dono de baixa de Starlink. Bueno, l'alternativa, què seria? Telefònica, que té un 10% l'estat, l'Aràbia Saudí, amb els seus valors i principis. És a dir, al final, l'or del segle XXI són les dades, són les xarxes de comunicacions, és el poder, són els diners. I aquí hem de mirar de sobreviure-ho i de portar-ho de la millor manera que puguem, però té mala solució. L'alternativa una mica és desconnectar i anar a les valls de Ridaura i desconnectar.